Héctor Bellerín pateix una lesió muscular al sòlid de la cama esquerra i estarà de 3 a 4 setmanes de baixa. El lateral dret blaugrana es perdrà, doncs, el doble compromís de Champions davant l'Inter i serà també dubte fins a última hora pel clàssic del 16 d'octubre al Santiago Bernabéu. Hola, bon dia. Xavi, bon dia. No, sí, bueno, ja sembla que tenim més baixes totes la dreta, més baixes que la comarca dels Elfos, Sens dubte. No sé, jo vaig a dir-li al Jan a veure que em fitxi el Daddy Yankee aquest, perquè necessitem benzina per la xavineta, no? Gasolina, totalment. Però ara què? No? Aquesta és la pregunta, perquè a banda de Sergi Roberto, Eric Garcia, Piqué i Christensen es plantegen com l'alternativa al lateral dret. Tots ells ja hi han tingut experiència també com a laterals. Piqué ho va fer amb el United, Eric Garcia esporàdicament amb Guardiola i el curs passat en una ocasió amb Xavi. I curiosament Christensen va jugar de lateral dret contra el Barça a la Champions League d'any 2016 quan militava al Wolfsburg. Al filial, mentrestant, hi trobem Álvaro Núñez. Les nombroses baixes li obren les portes del primer equip a aquest jugador de 22 anys que arribava aquest estiu amb la carta de llibertat procedent de l'Atlètic Club. Una altra alternativa, doncs, podria ser Marc Casador, que va jugar al carril amb Xavi durant la gira americana, però que al filial amb Rafa Márquez juga de pivot defensiu. I aquest és ara mateix el trencaclosques que té Xavi sobre la taula. Nil, tu què prefereixes? Algun invent, així que dèiem, no?, d'Eric, fins i tot, no ho sé, una defensa de 3, o apostar per la casa, per la pedrera? Realment, sempre les lesions donen opcions i donen oportunitats a gent de la casa. Així hem descobert a Gavi, així et pot sortir també com Gavi, o et pot sortir un Mingueza, potser. També. Però bueno, Mingueza ja et va ara fer... el estem trobant a falta Mingueza, Sí, ja et va fer un arreglo durant partits. Jo apostaria sempre per la gent de la casa. Què és el problema? Que pel Mallorca està molt bé, per anar al camp del Mallorca, per jugar al Camp Nou segons quins partits, però clar, tens un doble duel de Champions contra l'Inter, on tu jugues tot, que aquí un del filial, per molta oportunitat que hi hagi, per molt d'això, potser li ve una mica gran. Bueno, pero a veces te sorprendes, ¿eh? A veces pasa que es una lotería. Nunca sabes lo que te vas a encontrar. És a dir, jo potser el dia del Mallorca provaria amb algú de filial, aviam com reacciona, i depèn de com, el dia gran ja provaria algun altre. Per una banda o per l'altra, Exacte. Bé, doncs a tot això, Ronald Araujo era operat ahir amb èxit a Finlàndia de l'evolució del tendó de l'abductor llarg de la seva cuixa dreta. S'estarà uns 3 mesos de baixa, tot i que el seu entorn es mostra optimista i fins i tot no descarta que pugui arribar al Mundial. Només faltarà això, que forci, que se la jugui per ser al Mundial, tu. Entenc que Uruguai l'apreti i l'esperi fins al final, perquè al final és un jugador capdalt per la seva selecció. Però esperem que no, que si ha tingut cap per operar-se, no la cagui a última hora. No. Jo crec que tindrà maduresa i farà el que ell cregui oportú i, evidentment, els metges del club també hi parlarem i suposo que li donen una idea del que ha de fer, no? Esperem que sí. I amb tot, el primer equip seguirà preparant aquest dimecres el duel de dissabte a les 9 de la nit al camp del Mallorca. S'espera que avui ja s'incorporin tots els internacionals. No sé si és una broma de mal gust, una càmera oculta, o és que algú ens està fent vudú, però el cas és que ja no hi ha per on agafar-ho. Després d'un inici esperançador de l'equip i d'un estat físic immillorable de la plantilla, ara ens han vingut tots els problemes de cop. El darrer és Bellerín, un dels noms que estava cridat a tenir protagonisme amb les baixes de Koundé i Araujo, que també s'assuma a aquesta llarga llista de lesionats. Ara què, doncs? Al Barça Atlètic hi ha opció. També reconvertir alguns dels centrals, jugar amb un lateral esquerre canviat de banda o directament canviar el dibuix i apostar per una defensa de 3. Realment no hi ha una opció que a mi em convenci al 100%, però per aquí hauran d'anar les coses, no hi ha més. El gran inconvenient, això sí, és que no hi ha temps per fer proves, no hi ha marge d'error. Mallorca, Inter, Celta, una altra vegada l'Inter, el Real Madrid, Villarreal, Atlètic Club, Bayern i València al mes d'octubre. De bojos i només per valents. No sé quina acabarà sent l'opció més recurrent de Xavi, però en tot cas, si jo fos ell, em començaria a mentalitzar per tot el que pugui venir i, sobretot, per intentar resoldre un trencaclosques impossible. La Ronda. Seguim i ara també jugarem a fer d'entrenadors a la nostra pregunta del dia. Va, som-hi.
Y esta es la pregunta del día. A vosaltres, quina alternativa us agrada més pel lateral dret? 1. Un central? 2. Un lateral esquerre reconvertit? 3. Algú del filial? 4. La defensa de 3. Nil, a les 6:10 del matí, com tenim les votacions? Doncs la meitat, exactament la meitat dels rondaires volen una defensa de 3. El 50% dels vots és l'opció més votada. La seguiria algú del filial, amb un 33% d'opcions, un central, aquests noms que comentàvem ara, Piqué, Eric o Christensen, sí. 11%, i ja a l'invent màxim de canviar un lateral de banda, només un 6% dels vots. Jo aquesta és l'opció que veig també més inviable, no? Que un lateral esquerre jugui a cama canviada, perquè a més tant Valde com Alonso com Jordi Alba són esquerrans tancats. Sí. No és allò que hi havia Adriano el brasiler, no sé si recordeu, que va estar aquí a Can Barça, el que van fitxar al Sevilla. Que se'n va l'Adriano, que recordo. Sí, no. El Mascherano, l'Adriano, tots aquests. Adriano era un lateral esquerre, però jugava a les dues bandes perquè tenia una cama dreta també molt bona, i recordo que havia marcat algun golàs jugant de lateral dret també a cama canviada important. Amb xuts de fora l'àrea. Sí, totalment. A mi m'agrada el central, jo crec que el central està bé. Total és que se vaya un poquito más para allá. Quin central? Perquè... És el que té més experiència. Aviam, jo entenc que Christensen de lateral, no? Perd molta alçada, potser. Sí. I Piqué també el veig superlent per jugar de lateral. Per tant, Eric per descarte. Per descarte, correcte. Del filial, bé, no ho sé, teníem aquesta opció que ara comentàvem, no? En el cas de Marc Cardona també és un migcampista reconvertit, i Álvaro Núñez. Sí. Jo dic, jo el provaria el dia del Mallorca, potser no de titular, però comença, si pots ficar 2-0, li dones aquí minuts, vés a saber. Sense oblidar-nos de Sergi Roberto, que sí. hi és, però també això, està amb molèsties i... Jo és que no el forçaria gens, que estigui el dia de l'Inter, que al final... Com a mínim aquest, no? Clar, el dia de l'Inter. Correcte, sobretot és aquesta la prova de foc. En fi,